Diari el resto no. Tot són històries per a no dormir. La guerra esclata i un de sí. I mai no sé què t'ha passat. Els periodistes ni els bolsis. Terra és plana perquè ho diu. Informatiu de Canal 9. La pluja ocupa els titulars. Com s'inaugura un hospital. Succés als falles i futbol. Si ja ha arribat a les pantalles de mig món via satèl·lit assistit al nostre fàtid intestí acomodats en el sofà balla circ assegurats per a un país anestesiat que ni tan sols mostra les dents com els membres del govern són imputats per la corrupció sempre el mateix angle de la realitat. Estem fort.